Aquestes són la Irene i la Clàudia i estan disposades a seguir el tàndem de manera virtual. Per fer-ho, seguiran aquests passos. 1. Abans de trucar. Mostrar-se disponibles i facilitar vies de contacte diferents en la mesura que puguem. Propiciar programes en els quals el mentorat o mentorada no s'hagi de crear un compte, com per exemple WhatsApp. Això protegeix online els menors. De fet, aquesta pot ser una bona oportunitat per parlar de la seguretat online amb el teu mentorat o mentorada si no ho has fet ja. Si vols més consells sobre això, visita la nostra fitxa pedagògica. Observar les disponibilitats de cadascú i ser sensible i empàtic amb això. Ens haurem d'adaptar a la situació del nostre tàndem. Hem de ser pacients, és a dir, potser que el teu tàndem no tingui una bona connexió a internet o que, si no té mòbil, ha de fer servir el de la família i potser la família treballa o no pot deixar-li el mòbil. Tenir cura de l'entorn. Quan et connectis per fer una videoconferència, fixa't si el que es veu des de la càmera del teu dispositiu és adient per ser mostrat públicament, igual que la teva indumentària. 2. Durant la trucada. Tenir cura de la nostra actitud. Hem de mostrar-nos accessibles, expressius i tranquils, practicar l'escolta activa, respectar el torn de paraula i no atabalar amb massa preguntes. Has de tenir en compte que potser el teu mentorat o mentorada no té un espai íntim on tenir aquestes trobades amb tu. Per tant, a la sala pot haver-hi algun membre de la família. Compte amb tractar segons quins temes a les nostres converses. Alhora, és una bona oportunitat per presentar-vos les vostres famílies o que tu li expliquis una mica més del teu dia a dia. No evitem parlar de sentiments i emocions. Reconeguem com ens sentim, comprenguem i acceptem que totes les emocions són normals i vàlides. Per compartir-les, podem explicar com ens sentim nosaltres perquè el nen o nena s'animi a expressar com se sent ell. Podem utilitzar metàfores. Parlar i intercanviar les coses que volem fer quan això s'acabi. Quines coses ens preocupen i quines estem aprenent o aprofitant d'aquesta situació? Parlar i tranquil·litzar sobre el coronavirus per alleujar els sentiments d'angoixa o de por. Per això hem de proporcionar informació precisa i apropiada a l'edat del mentorat, com fa la Laura Díaz en el seu vídeo. Podem donar idees i consells perquè facin a casa seva. Activitat física, artística, rutina d'higiene, per remarcar la importància de cuidar-se en aquest temps. O fer aquestes activitats junts. Trobaràs més idees a la fitxa pedagògica. 3. Abans d'acomiadar-se. Crear junts una rutina pels acompanyaments, és a dir, establir un dia i horari de trobada. Estar junts en això. Fer saber al mentorat que totes les persones estem juntes per afrontar aquesta situació i que nosaltres hi som també per cuidar-lo.